I nosaltres continuem parlant de les festes de Sant Antoni. Són molts els pobles que fan espectacles pirotècnics durant aquests dies. La majoria corren a càrrec de les colles de dimonis que necessiten una formació especialitzada per manejar aquests focs. Elisabet Ferrer ha estat a Muro per veure com es preparen i quines precaucions s'han de prendre. Dilluns a vespre tota l'església de Muro prendrà foc. És el correfoc que organitzen els dimonis de la Pedrera des de ja fa 7 anys. Nosaltres tenim un funcionament, diguéssim, estricte. Tenim tota la pirotècnia dins un carro i aquest carro està a un lloc molt allunyat, inabastable per foc. Per enguany els dimonis han preparat una gran sorpresa que no poden desvetllar. Per tant, us esperam a Muro dilluns a vespre. Ens anem ràpidament a un dels moments més espectaculars de la festa santantoniana de Muro. És aquest, el correfoc dels dimonis de la Pedrera. Un moment especial que ha tingut lloc just a davant de la parròquia de l'església i en la qual hi ha participat molta de gent. És realment espectacular.
Són imatges en directe de la plaça Comte d'Empúries de Muro. Això que estàu veient es diu mapping, que és una projecció d'imatges a la façana de l'Ajuntament de Muro. És un dels actes que es celebren avui amb motiu de la Raval·la de Sant Antoni en aquesta nit del foc. El dimoni ve a pescar, que és bona la temporada. Amb tanta de gent aturada, serà un molt bon de comprar. Que la gent forastera dins Mallorca vol manar. Veniu, veniu, dimonis, a cremar, que aquí mana la senyera i la resta a mamar. L'Urdangarín va estafar, com tota la monarquia, i el congrés que els aplaudia. A tots les faré cremar! Ui, l'Ajuntament s'ha esbocat. Ara som jo qui mana. Vull un vespre desmandat. Feis el que vos vengui en gana. Dimonis, dimonis, els foguerons que tronin fins en es viu, que avui, amb aquest caliu, cantarem contra els Borbons. I ens acomiadam ja amb imatges en directe que veureu a continuació del municipi de Muro. Veiem els balls dels dimonis que estan començant en aquests moments. Després podem veure el ball dels caparrots i a continuació l'espectacle piromusical de Sa Pobla. I és que avui IB3 Televisió està volcada en la festa de Sant Antoni, a més de Sa Pobla i de Muro. Us està mostrant durant tota la tarda les millors imatges d'aquesta festa. Per això, a partir d'ara, podreu seguir les celebracions, com veus a Muro, allà veurem balls típics amb els dimonis, els foguerons, també anirem fins a Artà, amb també els balls dels dimonis al voltant dels foguerons. També, com no, us mostrarem el que està passant a Manacor i també a Menorca, concretament a Ferreries, on sentiran gloses típiques d'aquestes dates. També podeu seguir, nosaltres acabam ja, tornar demà, us podeu seguir informats cada hora en punt a IB3 Ràdio, el diari digital ib3noticias.com. Gràcies per acompanyar-nos, que passeu molt bona nit. Fins demà. I les batucades surtin al carrer i facin festes com aquesta, la de Muro.
fins i tot aquests diables no són tan malignes com segons els altres d'altres contrades. Bé, ha començat amb uns versots que, mare meva. Sí. Els versots també formen part d'aquesta teatralització diablesca. Els dimonis són lliures de dir el que vulguin i com vulguin. I els versots que diuen les colles de diables de tots els pobles de Mallorca són això. Se posen en qualsevol, poden fer fins a aquests moviments contorsionats com si tinguessin l'esperit dins jo, la maligna dins jo, que és en Tomeu Penya que du el diable dins jo, que el dimoni dins jo. Segurament mos està escoltant, mos està veient. Saludam, en Tomeu Penya. Si pogués, segur que em faria qualque cosa amb aquests dimonis. És com un dimoni entremaliat, també. Aplaudiments per part dels morers i d'altres persones d'altres municipis de Mallorca que sabem que s'han allà com plegat. I ens anem ràpidament fins a Sa Pobla per sentir un altre tipus de renou i és el de les gloses. Renou amb estimació, ho dèiem, perquè sentim el renou dels dimonis de Sa Pedrera i ara poden sentir les cançons que fa una estonota que se senten a Sa Pobla.